La Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República dona forma jurídica de manera transitòria als elements constitutius bàsics d'un estat català en cas que l'opció del sí guanyés en el referèndum d'autodeterminació convocat per a l'1 d'octubre. El ple va aprovar la llei la matinada del 8 de setembre per 71 vots a favor de Junts pel Sí, la CUP i el diputat no adscrit i 10 en contra de Catalunya Sí que es pot. Els diputats de Ciutadans, el PSC i el PPC van sortir del saló de sessions i no van votar. La iniciativa, presentada per Junts pel Sí i la CUP, es va debatre i votar després que el ple, a petició d'aquests dos grups, acordés ampliar l'ordre del dia i eximir-la de tràmits amb l'objectiu de fer-ne la votació final en aquella mateixa sessió. Aquest fet va provocar reiterades peticions de reconsideració per part de Ciutadans, el PSC i el PPC i que el ple se suspengués diverses vegades. El debat de la llei va començar finalment més de 9 hores després des de la petició per incloure-la a l'ordre del dia. El govern espanyol va acordar el mateix 8 de setembre interposar-hi un recurs d'inconstitucionalitat i el dia 12 el Tribunal Constitucional va admetre a tràmit el recurs i la va suspendre cautelarment. Después de aprobar la ley del referéndum, que, como digo, está anulada, pero después de aprobarla con nocturnidad y alevosía, hoy han vuelto a repetir el circo. La proposición golpista que nos presentan demuestra que el referéndum es simplemente una estrategia de agitación y de propaganda, simple y llanamente. Y hoy ponen el carro delante de los bueyes. Aprovechan para aprobar una ley de ruptura de la democracia, del Estado de Derecho y la libertad, sin conocer el hipotético resultado del referéndum. Todo, como pueden ver, muy coherente y muy ejemplar. Amb l'aprovació de la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República, estretament vinculada a l'article 4.4 de la Llei de Referèndum, el poble de Catalunya coneix, també ara amb una claredat meridiana, què pot esperar en cas que el recompte dels vots del referèndum determini que n'hi ha més d'afirmatius que de negatius. La proclamació de la República i l'entrada en vigor de la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República, amb un apartat fonamental, aquell que ve a ser regulat pel títol 7è d'aquesta proposició de llei, el procés constituent que ens ha de portar a l'aprovació de la Constitució de la República i a la seva ratificació per referèndum pel poble de Catalunya. Per construir un autèntic artefacte democràtic que ens convoqui de manera vinculant políticament, sinó, a més, com tantes vegades hem dit, que sigui efectiu, per nosaltres ens cal un instrument que ens reconegui plenament aquesta sobirania i que ens digui exactament què passarà i quin és el camí que seguirem un cop s'hagi produït la declaració d'independència i la proclamació de la República sempre que el sí guanyi el no en el referèndum de l'1 d'octubre. I aquest és l'objectiu d'aquesta llei de transitorietat que hem presentat avui a consideració d'aquesta cambra. Una cosa que no es una ley, aunque lleve el nombre de ley, y una cosa que no es una ley que nunca va a entrar en vigor. Por cierto, no sé si se han enterado ustedes, pero no es ninguna sorpresa, el Tribunal Constitucional ya ha suspendido la ley del referéndum, como seguramente hará con el documento que ahora mismo se está sometiendo a debate. Y evidentemente nosotros, como ya hicimos ayer, vamos a explicar por qué no vamos a participar en este atropello contra el sentido común. Ya no hablamos ni de derechos ni de principios básicos del ordenamiento jurídico ni de principios básicos de la democracia. Esto es un atropello contra el sentido común i contra les normes bàsiques de la democràcia. Aquesta proposició constitueix un nyap jurídic monumental. D'entrada el títol. Com es pot establir un règim transitori i dir al mateix temps que és fundacional? És evident quin és l'objectiu polític d'aquesta proposició, liquidar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia i substituir-los per un model d'escassa qualitat democràtica, no sé en aquests moments si més inspirat en Kosovo o Montenegro.
Com ja han advertit els lletrats, aquesta proposició contravé directament a les resolucions del Tribunal Constitucional i, per tant, anirà directament a la paperera de les iniciatives legislatives, primer suspeses i després anul·lades. Però algú es creu que un procés d'aquesta naturalesa es pot fer al marge de la correlació de forces de què disposi i que això es fa a través d'una llei que declara una independència unilateral i la configuració d'una república, com vostès ens estan plantejant en aquest moment? La majoria ens ha pretès, amb un plis-plas, aprovar una llei que suposadament ha de comportar, entre altres coses, la declaració unilateral d'independència i la fundació de la República Catalana. Mirin, nosaltres no impugnem els objectius d'aquesta llei. Són legítims, com tots els objectius. El que no impugnem, claríssimament, és que no expliquen vostès com pensen assolir-los només amb la publicació d'una llei, si és que s'arriba a fer, i de manera unilateral, perquè aquest és el tema de fons. Treballem i treballarem sempre perquè la sobirania nacional de Catalunya sols resideixi i descansi en la voluntat de les catalanes i els catalans. I en el cas de l'Aran, dels aranesos i de les araneses.